Hola, em diuen Sara Vicent i en aquest blog parlarem de les preposicions a i en, la segona part. Tenim en el bloc primer, havíem vist els usos espacials d'aquestes preposicions, tant els generals com específics, i ara, en aquest segon bloc, ens centrarem en els usos temporals, és a dir, a i e davant d'infinitiu, i veurem també l'ús de la preposició a davant del complement directe. Comencem pels usos temporals. Estem referint-nos a una oració d'infinitiu introduïda per al o en més una oració principal. En el cas que l'oració d'infinitiu vagi introduïda per al, ens indica que hi ha una simultaneïtat de les dues accions, és a dir, l'acció de l'oració d'infinitiu és simultània a l'acció de l'oració principal. Veiem amb un exemple. El primer que tenim és, a l'eixir de classe parlarem, i tenim l'acció d'eixir i l'acció de parlar són simultànies. O també, al passar pel carrer, mirar cap ací, l'acció de l'oració d'infinitiu passar és simultània, es produeix al mateix temps que l'acció de mirar. D'acord? Aquestes oracions introduïdes per al poden ser substituïdes per el substantiu corresponent, per exemple, l'eixida de classe parlarem, eixida és el substantiu d'eixir, el verb, o podem substituir-ho també per una oració subordinada, temporal, introduïda per mentre. Això vol dir que seria mentre passava pel carrer, mirar cap ací. En canvi, si volem que l'oració introduïda per en sigui la d'infinitiu, això vol dir que indicarà aquesta oració una acció anterior a la del verb principal. És a dir, en el cas de en eixir de classe parlarem, l'acció d'eixir es produeix abans a l'acció de parlar. O en el cas de en tindre son es cita a dormir, l'acció de tindre son ocorre abans que l'acció de citar-se a dormir, que ocorre després. Aquest tipus d'oracions poden substituir-se per una oració subordinada temporal introduïda per la conjunció quan. És a dir, quan eixirem de classe parlarem o quan té son es cita a dormir. Si recapitulem el que acabem de veure, veiem que l'oració d'infinitiu, quan va introduïda per al, indica que hi ha una simultaneïtat de les dues accions i en aquest cas podem substituir l'oració d'infinitiu per mentre. En canvi, si l'oració d'infinitiu va introduïda per en, indica que és anterior, l'oració d'infinitiu és anterior i se pot substituir per quan. Fem uns exercicis que consisteixen en una sèrie d'oracions que tenen buits, que haureu de completar amb la preposició a o en, segons corresponga. Mireu, la primera és en eixir, tanca bé la porta, acabar el partit, anirem a sopar, tots els llauradors cantaven, batre, tornar el pare, dinarem, la següent, ja parlarem d'això, tornar d'Alacant, i el context és dos amics que viatgen amb tren, i finalment, tornar de París, m'has de contar com t'ha anat. Ompliu els buits, pareu el vídeo si voleu, i us espere a continuació amb les solucions. Molt bé, comprovem ara quines eren les solucions a les oracions que us he presentat. La primera era eixir, tancar bé la porta, i la preposició que hem d'utilitzar és en. Per què? Perquè el verb eixir de l'oració d'infinitiu és anterior a l'acció de tancar la porta. És a dir, primer eixirem i després tancarem la porta. I això ho podem substituir per l'oració temporal introduïda per la conjunció quan. Quan isques, tanca bé la porta. La següent era acabar el partit, anirem a sopar. El mateix raonament. Primer acabarà el partit i a continuació anirem a sopar. Per tant, l'oració d'infinitiu és anterior. En acabar el partit anirem a sopar. I això podem veure-ho quan ho substituïm per l'oració subordinada temporal introduïda per quan. Quan s'acabarà el partit, anirem a sopar. La següent, tots els llauradors cantaven batre. Així tenim que l'acció de cantar i l'acció de batre es produeixen al mateix temps,
són simultànies, per tant, la preposició que correspon és al. Mentre batien, cantaven. La frase següent, tornar el pare, dinarem, veiem que primer haurà de tornar el pare i tot seguit dinarem. En conseqüència, la preposició que ens cal és en tornar el pare, dinarem, és a dir, quan torna el pare, dinarem. A continuació, ja parlarem d'això, tornar d'Alacant, havíem dit que el context és dos amics que viatgen en tren. Com que l'acció de parlar és simultània a l'acció de tornar, a l'acció del viatge, la preposició correcta és al. Mentre fem el viatge de tornada en tren, parlarem. Podem substituir-ho per mentre. Finalment, l'última oració, tornar de París, m'has de contar com t'ha anat. Primer hem de tornar i després contarem què ens ha passat allà. Per tant, la preposició que ens cal és en tornar de París m'ho has de contar, quan en tornes m'ho contaràs. Passem ara a l'ús de la preposició davant del complement directe. En primer lloc, hem de parlar de què és el complement directe. Us recorde que és un complement que depèn d'un verb transitiu i que precisa o completa, delimita el significat d'aquest verb transitiu. Exemples. Vaig comprar 1 quilo de taronges al mercat, el verb comprar és el verb transitiu i el complement directe, 1 quilo de taronges, ens delimita o ens precisa més què és el que vaig comprar. O ja et digui que no tornaria fins la setmana que ve, el que està en blau, que no tornaria fins la setmana que ve, és el complement directe que delimita què és allò que et vaig dir. Com que es tracta d'un complement directe, la regla general és que no hem de posar cap preposició entre el verb i el complement directe, que per això es diu directe, va unit sense necessitar cap enllaç. Em deixes el bolígraf? Sí, agafa'l. Així tenim dos verbs transitius, deixes i agafa, i a continuació directament tenim el complement. El bolígraf, agafa'l, amb el pronom corresponent. No ens cal posar cap preposició entre verb i complement directe. El mateix ocorre amb el següent exemple. Els xiquets van saludar el veí és el complement directe del verb transitiu saludar, no cal cap preposició. Aquesta és la regla general. Ara bé, hi ha unes quantes excepcions, no massa, a aquest ús. I en aquest cas haurem de posar la preposició a davant del complement directe. El primer cas d'excepció és quan tenim un pronom personal fort referit a persona. Això és, et va saludar a tu és el pronom referit a una persona, necessitem una preposició davant d'aquest pronom, a. O a ell no el vam veure ahir, el mateix, ell és el pronom, necessitem la preposició a. El següent cas en el qual necessitarem la preposició és davant dels pronoms tothom, tots i ningú. Per exemple, ha cridat a tothom o amb aquella acció no molestava a ningú. Si no dugueren la preposició tothom i ningú, no serien el complement directe, sinó el subjecte. També utilitzarem la preposició a en oracions recíproques. Us recorde que són aquelles oracions en les quals dos subjectes realitzen l'acció i al mateix temps la reben. Per exemple, es miraven l'un a l'altre, la preposició a al mig. I finalment utilitzarem aquesta preposició per evitar ambigüitats entre el complement directe i el subjecte. És el cas, per exemple, de el gat perseguia a la rata. En aquest cas veiem clarament que el subjecte és el gat i la rata és el complement directe. O a qui va assassinar el mateix. Necessitem aquesta preposició. Recapitulem, per tant, quan utilitzem la a davant del complement directe, veiem que la regla general és que el complement directe no necessita cap preposició, però que utilitzarem a en certs casos, que són davant d'un pronom fort, personal, referit a persona, davant dels pronoms tothom, tots i ningú, en oracions recíproques i per evitar ambigüitats entre el complement directe i el subjecte. Fem ara uns exercicis igual que abans, oracions amb buits. La primera és, l'ambulància va portar els ferits a l'hospital,
La següent, ahir no els vaig veure ni ell ni ella. El professor no va convèncer els alumnes. També aviseu els convidats perquè vinguen prompte. Qui coneix aquell home? S'estimen l'un l'altre. I, finalment, la darrera, ahir va visitar el president dels Estats Units, el seu homònim rus. El mateix, ho penseu i jo us espero d'ací un moment amb les solucions. Molt bé, veiem a veure quina preposició corresponia. En el primer cas, l'ambulància va portar els ferits a l'hospital. Com que els ferits és el complement directe, no ens cal posar cap preposició. Directament, l'ambulància va portar els ferits a l'hospital. No és cap excepció, per tant, cap preposició. La següent, ahir no els vaig veure ni ell ni ella. Tenim dos pronoms personals referits a persona, ell i ella. Per tant, haurem de col·locar a, ni a ell ni a ella. A continuació, el professor no va convèncer els alumnes, ocorre el mateix que amb la primera. Els alumnes és el complement directe, no cal que posem cap preposició. I el mateix ocorre ací. Aviseu els convidats perquè vinguen prompte. No seria aviseu als convidats, com moltes vegades col·loquem la preposició a, sinó que cap preposició, directament. Qui coneix aquell home? En aquest cas necessitem la preposició per desfer l'ambigüitat. Qui coneix aquell home seria un sentit i, en canvi, a qui coneix aquell home seria un altre sentit. En aquesta segona oració el subjecte seria aquell home i el complement directe seria aquí, però en canvi, en la primera, sense preposició, el subjecte seria qui. A continuació, s'estimen l'un l'altre. Com que es tracta d'una acció recíproca, necessitem la preposició a, l'un a l'altre. I finalment, ahir va visitar el president dels Estats Units el seu homònim rus. Perquè quede clar qui va visitar a qui, per desfer aquesta ambigüitat, necessitem la preposició a. En aquest cas estem dient que el president rus va visitar al president dels Estats Units i aquest va rebre la visita. Molt bé, us deixo bibliografia. Teniu bibliografia en suport paper, que trobareu també al nostre centre d'autoaprenentatge, i teniu també bibliografia per si voleu treballar en línia. En la nostra pàgina web del Centre d'Autoaprenentatge, a l'apartat de recursos i en concret exercicis, teniu informació per poder continuar practicant. Molt bé, gràcies per la vostra atenció. Recordeu que tenim un centre d'aprenentatge al vostre servei i us deixo també les meves dades de contacte per si voleu fer-me cap suggeriment.